Alça't amb el sol i camina per la terra. Sigues el seu fill. Qui hi ha aquí dalt? Omple els seus dies de llum. Bon dia, pare! Em dic Pinotxo! És un dimoni! Bruixeria! No, sisplau, és una marioneta. Ha de ser meu! Pinotxo, la marioneta vivent! Sóc un nen de veritat! Tu tens por de morir. No. He superat la guerra? El foc? M'han atropellat! No està malament. L'única cosa que fa que la vida humana sigui valuosa i important és la seva brevetat. Bomba! A buscar el meu fill! No ets ni seràs mai un nen de debò. Quina cosa més lletja de dir-li a un pobre nen. La vida pot comportar un gran patiment. Ets un covard fastigós! No saps mai quant de temps estareu junts. Pare! Pinotxo! Fins que ja ni